I el que comentàvem, aquestes organitzacions, aquestes fundacions, no poden, no tenen manera Sí, el d'arribar. problema és que jo li puc enviar diners, però si no hi ha on te comprar, és inútil. O sigui, nosaltres estem recollint diners i estem mirant la via de quan ells ens diuen, em pots enviar tant, nosaltres ho enviem. Tampoc volem enviar tots els diners de cop per un tema de seguretat. Ara mateix hi ha 4.500 presos lliures als carrers d'Haití, de Port-au-Prince, suposo que estaran. I ells tenen molta por, perquè no hi ha la suficient policia. ¿Vale? Aleshores, ja et dic, suposem que tenen garantida l'alimentació, l'aigua potable i les medicines. Què passa amb els sous de les persones que treballen a l'orfenat? Un bon orfenat arriba a tenir una persona per cada dos nens. Si incloem la gent que renta la roba, la gent que fa la neteja, la gent que cuina, la gent que cuida dels nens 24 hores al dia. També tenim infermers, metges, vale? I professors en alguns casos. Què passa amb el lloguer de la casa o el manteniment de la casa on t'estiguin? Perquè els orfenats són, normalment són cases. Vull dir, què passa amb la llum, que és escassa però també s'ha de pagar? Què passa amb tot això? Qui ho pagarà? Les ONGs, nosaltres. I nosaltres quan anem a un lloc a demanar diners per un orfenat ens posen mala cara perquè no és un projecte de desenvolupament. Vull dir, es donen molts diners per cooperació internacional, però quan no és un projecte de desenvolupament no els agrada posar els diners en aquests punts, no? Aleshores, com ens ho fem? És que és dramàtic. Aleshores, clar, em sembla molt bé que es parli de legalitat, em sembla molt bé que es parli de que s'ha d'anar amb molt de cura, però el que jo crec és que els governs, tots, tenen l'obligació de tenir un pla per solucionar aquest problema. Home, realment és pel que comentaves un problema afegit ja a tots els problemes que té actualment aquell país. Exactament. Perquè a més, diverses notícies, no?, que van sortint, notícies escabroses en molts casos, no?, sempre quan hi ha un terratrèmol o quan va haver el tsunami, per exemple, fa uns anys enrere, no?, que es comentava que a més també després que si tràfic d'òrgans, que si tràfic d'infants, que però tot és que això, de tot això que hi ha de veritat, però que hi ha és de que això... mentida. No, aviam, la notícia que més ha sortit als medis de comunicació, que ahir mateix vaig veure a 4 una altra vegada, que 15 criatures havien estat segrestades a hospitals d'Haití, doncs 3 dies més tard va ser desmentida per la mateixa persona que l'havia dita, en Jean-Claude Legrand, treballador de l'UNICEF. I el que passa és que, clar, això ja no era notícia i ja no s'ha vist als medis de comunicació. Jo no dubto de que això pot passar o està passant perquè ja passava abans del terratrèmol. Està clar que en un moment de caos, en una situació de caos, es favoreix doncs, que aquestes màfies, que aquestes persones sense entranyes doncs, es dediquin a aquestes pràctiques tan terribles, no? També sempre es lliga segrest de criatures amb tràfic, o sigui, perdó, amb adopció internacional, rets il·legals d'adopció. Bueno, jo vull que la gent pensi una miqueta tota la documentació que se li demana a una persona quan entra en un país. Si tu ets espanyol i entres a Espanya, només ensenyar el teu passaport és suficient. Però si no ets espanyol, està clar que has de portar tota una sèrie de documentació i això no és tan fàcil d'obtenir. Vull dir, després aquella criatura l'has d'empadronar, no tens cap... A veure, és complicadíssim. Vull dir, també se sentirien casos als països, a França, a Espanya, a Anglaterra, a Estats Units, a Canadà. Doncs mira, aquesta família té una criatura que no se sap d'on ha sortit. Això no se'n parla. Aleshores, com pot ser que hi hagi tantes criatures en les redes internacionals d'adopció il·legals i després no se sentin casos a dintre dels propis països? El que sí que sabem és que hi ha tràfic d'òrgans. Això ho sap tothom. No sabem com, no sabem qui, no sabem de quina manera, però ho sabem perfectament. Aleshores, vull dir, desgraciadament, o casos de prostitució, no? de segrestos. Aleshores, penso que això és molt més terrible. Molt més terrible aquest destí, no?
I repeteixo, lo de l'adopció, jo no dic que no hi hagi un cas en tot el món, però en fi, és bastant complicat per una família que no és una delinqüent, que no estan avesats a aquesta mena de coses, doncs fer entrar una criatura en un país occidental. Per altra banda, doncs potser hi ha organitzacions d'alguns països doncs que creuen que fent el bé se'n poden endur criatures del país sense documentació. Això tampoc pot ser. Però torno a repetir, si els governs dels països tinguessin un pla per guarir aquestes criatures que ara mateix, si no reben ajuda, moriran, tant als hospitals de campanya com al carrer, com als orfenats. Si no tenen un pla, hi ha gent que pensa que pot fer alguna cosa il·legalment. Per tant, i ja per acabar, Mar, potser si ara s'obrís o si es mantingués aquest procés d'adopció que han tancat ara recentment, es podria donar acollida a nanos que, per exemple, que estan al carrer i que, per tant, doncs, estan encara com més a l'expectativa, no? I que encara pot ser que tinguin més perill a ser segrestats, ja sigui per reds internacionals de prostitució o per reds internacionals de tràfic d'òrgans o per Sí, o delictes també a menors. morir, d'una pneumònia. És que aviam, una criatura que dorm durant 2 setmanes, com els últims que han entrat a l'orfenat, a un dels orfenats que nosaltres recolzem, que fa 2 setmanes que dormen a la intempèrie, arriben malalts. Arriben molt malalts. I ja són criatures que portaven una desnutrició. Aleshores, és molt difícil que una criatura que no té la sort d'entrar en un orfenat o que no és agafat per un hospital en un moment puntual, doncs pugui sobreviure. Vull dir, és que no ens hem de centrar només en el tema dels segrestos, que tot i que són el més terrible, no és el majoritari. El majoritari és que moriran moltes criatures d'una diarrea, moriran d'una pneumònia, moriran d'una petita ferida que se'ls infecti i que ningú podrà guarir-los perquè ni es podran evacuar perquè no hi ha espai, ni podran tenir-los en els hospitals perquè no hi ha espai, ni medicines suficients, ni metges suficients, etc, etc, etc. Aquesta és la realitat. I es fa molt, molt d'incapeu amb el tema dels segrestos i no se'n parla d'una altra realitat que és molt més punyent perquè són molts més mils de persones i nens que estan patint això. La gana mateix pot matar moltes criatures. Una situació, la d'Haití, que cada cop ha estat més complicada. Avui Doncs hem sí. tingut a la Mar Granyer aquí al plató d'informatius per poder-ne parlar, no només d'aquesta situació, sinó també doncs, el tema sobretot de les adopcions, perquè com sempre doncs, en zones on s'ha viscut un terratrèmol o qualsevol catàstrofe, repetim, no? Hi ha sectors de la societat que encara són més vulnerables, com per exemple en aquest cas els infants. Marc Granyer, a més també mare de dos nanos adoptats, un d'Haití precisament i un altre doncs, de Xina, i a més també cooperant de l'ONG Famílies sin Fronteres per la Infància. Marc, moltíssimes gràcies A i bona vosaltres. nit, i nosaltres ens acomiadem aquí. Bona nit.